primera reunió de la Comissió Mixta de Prevenció de Desnonaments del govern d'Ada Colau. Hi han estat presents no només l'alcaldessa, sinó també els regidors de les àrees i els districtes més afectats pels llançaments, com Nou Barris o Ciutat Vella, així com representants dels principals agents econòmics i socials relacionats amb aquesta problemàtica. La comissió no es reunia des del febrer de l'any passat i ara s'ha reactivat per donar resposta a una de les principals problemàtiques de la ciutat. Cal una resposta massiva i utilitzar totes les vies possibles. No es tracta de fer una mesura o dues, sinó d'utilitzar totes aquelles que estiguin al nostre abast. Una de les mesures que s'han pres en aquesta comissió és la convocatòria en les properes setmanes de tres grups de treball específics, un per emergències socials, un per prevenir els llançaments i el darrer per mobilitzar els pisos buits que hi ha a la ciutat. Ara el que es tracta és de començar a treballar de forma organitzada a través d'aquests tres primers grups de treball. No simplement esperem la participació de les entitats per fiscalitzar l'acció de govern o per fer-la més transparent, sinó sobretot per treballar conjuntament. Colau ha reconegut que s'està estudiant la possibilitat de declarar tot Barcelona una zona de tanteig i retracte. És una mesura que preveu la llei d'habitatge i que permetria a l'Ajuntament tenir el dret de preferent adquisició en totes les operacions de compravenda d'habitatge que es fessin a la ciutat.